Hola, els amics de 1984 m'han demanat que faci un vídeo recomanant-vos una lectura i he triat aquesta novel·la. Em dic Lucy Barton, d'Elizabeth Strout. Us confesso que és la primera novel·la de Strout que llegeixo, però ara ja n'estic segura, no serà l'última. Em dic Lucy Barton, explica la història d'una dona, la Lucy, que es troba a l'hospital després d'una operació d'apèndix que es complica. Arran d'aquesta convalescència, la Lucy es retroba amb una mare absent que havia perdut a causa de diverses tiventors familiars. I la novel·la és, en definitiva, una narració en primera persona de la Lucy i també conté molts passatges dialogats, els diàlegs entre la mare i la filla. El que fa Strout és construir una novel·la breu, d'unes 200 pàgines, amb una estructura aparentment molt senzilla i que es basa en les analepsis i les prolepsis, és a dir, en els salts endavant i els salts enrere en el temps. Viatgem a la infantesa de la Lucy, però també viatgem al futur de la Lucy després de l'hospital, als seus problemes matrimonials, a la seva posterior relació, a les tiventors amb les filles adolescents, etc. Per mi, el gran tema de Em dic Lucy Barton és la dificultat d'establir vincles humans sòlids, però a la vegada la necessitat que tots tenim d'establir vincles ferms amb les persones, siguin vincles amorosos, vincles amistosos, vincles familiars, etc. I també la petjada que deixa, vulguem o no, la família. Pensem que Lucy Barton és una persona que ve d'un entorn molt humil, que ha patit una infantesa força traumàtica i que no ha pogut desplegar la seva personalitat sense entrebancs. Per tant, ella és una adulta certament acomplexada pel passat que l'acompanya i intenta fugir-ne a través de l'escriptura. Una de les qüestions més interessants que planteja Strout en aquesta novel·la és precisament que tots els escriptors tenen només una història. I tota aquesta intrahistòria personal de Lucy Barton ve acompanyada d'altres elements històrics interessants, com poden ser, per exemple, la Guerra del Vietnam, les seqüeles de la Segona Guerra Mundial, els fantasmes que encara arrosseguen molts nord-americans després de la Segona Guerra Mundial, i d'altres qüestions, per exemple, com l'homofòbia, les conseqüències i els estralls de la sida i la incomprensió de la dona que intenta explicar-se a través de la literatura i que cerca referents en altres dones per trobar la seva veu literària.